El pit de pollastre és un tall amable de carn que agrada pràcticament a tothom. A més, es cou ràpid, però pot resultar avorrit. Avui el farem d'una manera diferent. Començarem fent un envinagrat. Veus? Ja comencem fent coses una mica curioses. I, a més, farem un envinagrat d'una ceba morada que la farem encara més morada. La deixarem que sigui cruixent i serà un envinagrat agredolç. Llavors, això quedarà com en semiconserva, però amb un color molt llampant, molt més del que té, perquè si la féssim envinagrada quedaria com blanca, rosa, i el que farem és potenciar al màxim el color. I això ho aconseguirem amb aquesta remolatxa. Amb un quart de remolatxa ja en tenim prou. És una remolatxa cuita. Aquí tinc aquesta aigua que l'he escalfat, mira, 5 grams de sucre perquè es pugui dissoldre tot bé, pols de sal, ja veieu que de seguida se'ns comença a tenyir l'aigua. És molt fàcil de fer, l'únic és que triga 12 hores. La tallarem així, petita. Veieu que ens quedi així. Llavors, a la que es vagi separant, tot, de fet, avui tot ens ha de quedar talladet petit. Però necessita temps. Tot el plat és molt fàcil. Llavors hi posarem un parell de bitxos, els trenco. I m'ho porto a la nevera. Estarà 12 hores. Ui, però esclar, si fem un envinagrat i no hi poso vinagre... Quin cap, eh? És que és molt senzill, però s'ha de fer tot. Ara sí. Com us deia, aquí. És important que estigui, o que tinguem això en consciència, és a dir, que això és una semiconserva i podríem tenir-ho uns 5 dies. No estarà igual del primer a l'últim dia. Si volem que ens quedi bàsicament igual, després d'aquestes 12 hores, el que podem fer és escórrer, ho traiem tot el vinagre, tot aquest envinagrat, i agafem la ceba, la cobrim d'oli i la mantenim. L'acidesa de l'oli continuaria la cocció, però no seria tan agressiva i no se'ns conservaria tant. Per tant, valoreu. Feu-ne poquet. I aquí tinc el pit de pollastre. Està així filetejat, per després poder-lo tallar petit. De fet, això de fajitas ve de faixes petites, serien, saps? Salem i anem a marcar-ho. Necessitem que tingui una cocció almenys forta perquè es quedi enrossit, que no se'ns cremi, però sí que ens quedi enrossit, perquè ho estem coent amb una cassola. Avui estic espès, però no patiu, que us ho explicaré tot superbé. Però volem que els sucres es quedin aquí enganxats i que després tots els vegetals que hi posem vagin recollint tots aquests sucres perquè faci això, doncs, molt saborós. Una vegada ja és ben salat,
I ara aquí el que busquem és aquests sucres perquè això es continuarà coent i farem una segona cocció. Es tracta que hi poseu una miqueta el que tingueu, però que sigui potent, també. Una de les coses que hi posarem és all. Tallarem al llarg. Tallarem la ceba, també a juliana, la deixarem al llarg. Això ja ho tinc. Oh, sí. Ja tenim tots els sucres. I ara tots aquests sucres els recollirem amb l'all. I la ceba. Aquí es tracta una mica d'anar-ho juntant tot i de que tot s'acabi empaltant de tot. Una mica com ha passat amb les pròpies fajites. Les fajites, encara que sembla que sigui un plat mexicà, no ho és del tot. És allò que seria aquella cuina Tex-Mex, que és la cuina de frontera. Texas ha estat Mèxic durant molt de temps. Aquí. I, a més, és fronterer, i llavors tot s'acaba barrejant. Afegiré una mica més d'oli. Aniré tallant tot i vaig remenant, eh? Primer deixem que es faci aquesta ceba i aquest all. Ens acaba recollint, com veieu, tots aquests sucres. Ja baixo una miqueta el foc i vaig tallant tot això que tinc aquí. Afegeixo pebrot. Veus? I ja tenim els colors de la bandera de Mèxic, aquí. Ara animem el foc i agafarem, com dèiem, el pollastre i el tallarem ben petit. Al tallar-lo petit ens assegurem que hi hagi carn a tot arreu. Perquè això és una mica com aquell entrepà de carn arrebossada que t'endús d'excursió, claves queixalada, arrenques i quedes amb tot el faig aquí penjant. I llavors intentes anar menjant i et quedarà només el pa. I què fas quan només et queda el pa? Amb aquella cara així. Doncs això. Encara que no estigui cuit del tot, de dins, no passa res, perquè ara tot això courà. Però abans de coure-ho, ho animarem i ho ajuntarem tot. Ja dèiem, ho hem començat dient, que el pollastre es porta bé amb tothom. Aboco pollastre i el suquillo que hi havia. I agafarem, mira, el pebre
fumat, que també ve d'Amèrica, picant, perquè piqui. Després hi posem aquest pebrot esmicolat, que també pica. I això ja us he dit que el gust, que de vegades és... Ai, per què ho fas tan picant? Ai, posis. Comí. M'ha vingut una cosa tan dolenta ara al cap, ara que era el comí or not comí, saps? I dic, no ho diguis això, perquè després... Sempre, jo tinc una mica, de pressa se n'enfot. Diu, com has dit, saps? Posarem una mica de pasta de tomàquet. I ara, sobretot, que no se'ns cremi absolutament res d'això, ho ofeguem. Ho barrejo i deixarem que faci xup-xup a foc mig-baix, semi-tapat, durant 20 minuts. Comí o no et comia. Ui, sabem que havia vist això i la samarreta m'ho recordava, i és que hi posarem un punt refrescant. I picant, també, però refresca més que no pas pica. Que serà el gingebre. I ara sí que deixo semitapat i ho aguantem aquí, foc mig baix, 20 minuts. Mira la ceba, com ens ha quedat. Encara és prou ferma. Cruixent, té l'acidesa perfecta. Ostres! I pica! Molt bé, agafarem les tortilles i les passem per la platja. M'agrada escalfar-la perquè torni així una miqueta com a la vida i després que tot més o menys tingui temperatura. I dic tot més o menys perquè hi posarem enciam. L'enciam en si manté aquest punt cruixent també i ens ajuda a que la fajita no se'ns remulli massa. I li poso aquesta cosa de més verd. I després també el passar-la per l'escalfor, que no cal torrar-la, però el passar-la per l'escalfor aconseguim també que quedin més elàstiques, que no se'ns trenquin mai. La manera de conservar-les i d'anar-les fent, i ara en faré una i prou, que us la monto i us ho ensenyo, però després jo aniré fent les altres i conforme les vagi fent les vaig deixant aquí i ho tapo amb un drap. D'aquesta manera, quan ja les tingui totes fetes, puc agafar i puc anar muntant i es manté la humitat i es manté l'elasticitat i també l'escalfor. Mira, veieu? Que ja s'infla. Està inflant. És que ja puc parar. I com us deia, agafem una fulleta d'enciam, aquí al mig. Estic tapant una mica. Oh, som cuiner, no em cremo, una mica. És important no omplir-les molt, deixar-les així, màxim, perquè llavors tu puguis agafar i anar menjant. Si les omples molt i ets molt, diguéssim... visualment, saps, et agafes i dius, ah, és molt desesperat, llavors et costarà de poder menjar. Mira això. I avui, que ja us he dit que no estava allò com massa bé, m'he recordat del coriandre.
I ara, perquè això no se m'aboqui, poso una forquilla aquí, poso una forquilla aquí, així no se m'aboca, agafo el coriandre, com estic avui. I podríeu posar més cosetes, sí. Coses com, per exemple, olives, sense pinyol, per això, eh? Però li anirien bé, o el bocat. Necessitaria greix i alguna cosa per acabar de... Ara, fixa't. Eh? És a dir, que ara, mira, a mi m'ha agradat tancar. No, no estic segur. Espera. Sí que m'oblido d'una cosa. Allò del picant. Poseu-lo al gust. Brutal.